Bon dia, Camil. Moltes gràcies per ser aquí a l'espai de la Fundació Periodisme Plural. Bon dia. Fem aquesta entrevista pocs dies després del primer de l'1 de maig. Deixa'm començar preguntant-te com estan els ànims dins del món sindical. Doncs et diria que molt bé, perquè tothom deia que la manifestació no aniria bé, perquè sempre hi ha allò l'1 de maig, sempre acaba en pont, en festa, no? Fins i tot vaig fer una ironia amb la gent que estava a la P7, no? Que si estaven fent cua a la P7 també era perquè el dia del treball és festa, també per una reivindicació al sindicalisme, no? Jo crec que està bé, que evidentment que sempre és millorable, però m'agrada explicar de l'1 de maig perquè en siguem conscient, perquè en el món en què vivim, en què tot es crema, jo crec que hi ha simbolismes i tradicions que són importants reivindicar i explicar. El 8 de març i l'1 de maig són les dues úniques reivindicacions que al mateix dia gent de tot el món i a tot el món ens mobilitzem per viure millor, per treballar millor, per la igualtat entre home i dona. Per tant, jo crec que té també una funció de memòria, no? En aquests moments de desmemòria important de situar, i al mateix temps la vigència també és saber situar en cada 1 de maig quines són les reivindicacions i què toca, no? Però malgrat tots els malgrats, no? Malgrats els que es volen carregar el sindicalisme o qualsevol organització de la gent de forma social o política, jo crec que segueix tenint vigència i es veuen les manifestacions. Voldríem molta més gent, evidentment. Tenim la sort encara que, com a mínim, els mitjans de comunicació aquest dia ens respecten bastant tots, no? Perquè l'1 de maig és notícia i és la reivindicació. Per tant, és un dia que podem situar, no? I segurament de les primeres notícies dels mitjans quines són les reivindicacions d'aquest any, no? I aquest any era un missatge molt clar, no? De construïm drets, aturem el feixisme. Jo crec que eren els dos missatges fonamentals d'aquest any. Sí, crec que el manifest tenia com a títol, no? Contra les guerres i el feixisme, no? Més drets i més sindicalisme. Parlem del context general, perquè el conflicte a l'Iran i el tancament de l'Estret d'Hormuz han tensionat una economia global ja de per si tensionada, no? Com valores les mesures que s'han implementat del govern, mesures de protecció, com la reducció de l'IVA dels carburants del 21 al 10% i la suspensió temporal de l'impost del 7% de generació elèctrica? Bé, aquí el que hem de situar, més enllà de les mesures concretes de xoc, és que tenim una altra experiència, que és la crisi de la inflació producte de la guerra d'Ucrània, que vam arribar a nivells d'inflació del 10%. Per tant, ara ja ho sabem, no? Per tant, cal actuar de manera preventiva i amb escut social, no? El concepte aquest, perquè no arribem a aquests nivells. Per tant, s'han de fer les polítiques que siguin necessàries i imprescindibles. Les guerres actuals, abans les guerres anteriors sí que sempre feien beneficis les armamentístiques i no sé d'allò, però tenien un impacte molt en els llocs, no? Ara tenen l'impacte de guerra, de destrucció i humà, que és el primer que cal denunciar, però tenen una derivada que afecta l'economia de tot el món. Perquè la globalització, al final, el que ha provocat pels mateixos que la van crear, els destrueix ells mateixos. Abans, com que totes les produccions i tot era relativament a prop, ja no tens els problemes amb el tema del petroli o, per exemple, el derivat que és per on es transporten més mercaderies és pel mar. No venen per WhatsApp les mercaderies ni per internet, no? Ni pels avions ni per carretera, no? Per tant, també hi ha un tema, no? Que va derivat d'aquí, del petroli. No només és la gasolina que posem en els cotxes o que fem servir, sinó són 20 i pico derivats del petroli, surten aproximadament uns 6.000 productes químics. D'aquí l'impacte de l'estret, del tancament de l'estret d'Hormuz. Clar, per tant, i el que deien alguns que en teoria hi entenen d'economistes és que 2 o 3 mesos que no es notaria gaire, que després veurem, no? I ara estem aquí encallats. Per tant, el risc de que tornem a tenir una sobreinflació i, per tant, una pèrdua de poder adquisitiu que la gent treballadora ja arrastrem des de la crisi de l'inflació de preus d'Ucrània, és el risc. Per tant, què ens diuen l'experiència? Que d'aquella pujada de preus
en matèries primeres, després les matèries primeres han baixat pels preus, no. Què vol dir això? Doncs que hi ha d'haver un control de preus, no només el tema energètic i d'altres. Hem de controlar, jo crec, per exemple, els intermediaris en el sector de l'alimentació. És a dir, la gent que treballa al camp o la gent que pesca, les seves activitats econòmiques, cada cop els números els surten menys. En canvi, els preus cada cop són més tars. Aquí hi ha uns intermediaris que s'ho mengen. Per tant, també hem d'intervenir aquí. Jo crec que la lliçó apresa és aquesta. Per tant, està bé les mesures que hi ha hagut, però en falten més. I no només pel tema de la crisi producte de la guerra, sinó perquè hi ha un gran problema en aquests moments de tota la societat és el poder adquisitiu. En aquesta línia també, tot i que Espanya s'està situant d'alguna manera com una espècie d'antagonista davant de les imposicions imperials de Trump, no? I dels Estats Units, sí que veiem que la despesa militar està incrementant, també a Espanya, no? En un context on també augmenta la desigualtat. No? Com es pot casar, si s'ha de casar, no? Aquestes dues suposades necessitats, no? La militar i la social? Bueno, la militar, clar, jo de sortida de la qüestió, entre altres coses, perquè jo soc insubmís a la prestació social, perquè em vaig fer objector a la mili als anys 90. La gent jove potser no sap el que és això, però hi havia un moviment per l'objecció i l'insubmissió, i per tant jo formo part d'aquí, per tant ja has vist que tinc la tara d'origen. Jo sempre crec que segurament que el món estaria millor, no? Si això ho destinéssim a sanitat arreu del món, no? I no a guerres. No? Per tant, jo ja de sortida qüestionar-ho per aquí. Jo crec que els conceptes de defensa fins i tot actuals, no sé si cal tanta inversió militar, no? O cal més inversió en d'altres tipus d'activitat que no sé si s'ha de dir de vigilància o no sé com s'ha de dir, però l'obsessió aquesta de més en armament que en traiem, ja veiem, la guerra d'Ucrània s'està cronificant, no? La situació que passa en les guerres. Per tant, jo crec que el camí no és aquest. Al final hi ha dos models, i segurament, pel que deies a l'inici, no valorem suficient el paper de l'estat espanyol a nivell mundial. Ho dic perquè jo vaig participar en la trobada aquesta del Global Progress, no? Que hi havia Lula, però es va reduir un tema a Lula Pedro Sánchez, que és veritat, va ser el primer cop que escolto un directe al Lula i és brutal, et reconcilies amb la política, no? I pel que diu. Però bueno, és que també hi havia el president o primer ministre, em puc equivocar, de Sud-àfrica, hi havia que havia estat primera ministra crec que era de Finlàndia o de Dinamarca, hi havia gent de tot el món, i el divendres abans vam fer una trobada de sindicats del món, no? I clar, la gent, les polítiques, el plantar cara i demanar el reconeixement de l'estat de Palestina en el seu moment, no? Ara el plante el Trump, el d'allò, la gent ho valora, per tant també a vegades hem de valorar més el que fem aquí. I una de les preguntes que feien sindicats, però que també va sortir en el míting polític de l'endemà, era pel procés de regularització. Clar, nosaltres aquí el procés de regularització, entre el rotllo aquest de l'extrema dreta, de no sé què, i l'altre, ho veiem com una cosa mig normal, allò clar. I resulta, per exemple, era la del sindicat, la representant del sindicat dels Estats Units i d'altres. Què fa el Trump? Amb l'immigració. No, detenir la gent, expulsar i arribar a assassinar la policia, algun activista de drets. Un procés de regularització és que els dos models són possibles. Per tant, jo crec que el que s'ha de crear és un nou model o un contrapoder mundial davant d'aquesta situació, no? I és possible. Bueno, mira, parlant de feixisme, no? De l'auge del feixisme, si moltes de les enquestes que surten als mitjans es compleixen, no? De cara al 2027 podria haver-hi a l'estat espanyol un govern de coalició entre PP i Vox, que ara estan parlant, no? Que ja governen en 3 comunitats autònomes, d'ubicar la prioritat nacional com un element que bàsicament
significa l'exclusió de les minories migrants pobres, no? De serveis bàsics. No? Què pot fer el sindicalisme davant de l'auge o d'aquest possible escenari futur? Bé, jo crec que el sindicalisme i tota la gent que no estiguem a l'altre lado, no? Vull dir, el que hem de fer jo crec que és, com que ells amb un titular t'ho guanyen o amb un TikTok, perquè et foten la mentida i te la deixen allà, no? I tu per desmuntar-la necessites el doble o el triple de temps, però hem de fer aquest esforç, perquè al final no tot és xarxes socials i trobar el missatge breu. Suposo que, per desgràcia, tots tenim alguna persona coneguda a Catalunya que en l'últim any ens ha dit que votarà Aliança Catalana i que dius, hòstia, no? Jo crec que tots, i a qui no li hagi passat, doncs segurament serà l'excepció, o alguna gent, depèn de les zones on visquis, Vox, no? I que aquesta gent no són d'ultradreta, no són fatxes o no són però bueno, arriben aquí per uns missatges molt destructius, no? De pim-pam, de que troben, suposo, cert malestar en què ja no viuen tan bé com vivien o com voldrien, i entren i tothom té la tendència aquella de buscar un culpable, no? Això ho hem de desmuntar. I jo crec que ens fa falta, encara que no moments en què vivim, ens fa falta pedagogia i ens fa falta molt més parlar entre nosaltres i parlar a la gent, i les organitzacions, en aquest cas les sindicals, no quedar-nos tancats en els nostres espais interns, sinó interlocutar i parlar amb la gent. Nosaltres, com a UGT Catalunya, estem preparant una campanya en aquest sentit, i la campanya no forma part només de la imatge gràfica, que és important, sinó també d'altres aspectes, no? I valorar i contraposar i donar informació. Perquè què pensen Trump, Orriols i Abascal del que ha passat a Palestina? El mateix, tots donen suport. Podem trobar imatges que han donat suport al govern de Netanyahu d'Israel. L'ultradreta d'Abascal, Orriols encara no existia tant, però quan en la guerra que parlàvem abans de la inflació van intentar muntar moviments pel tema del gasoil, si recordeu. Ara, perquè la guerra l'ha provocat Trump, no? És a dir, del tema d'Iran i del petroli, què diuen Trump, Orriols i Abascal? I als Estats Units ja es veu. Als Estats Units va començar el Trump amb un discurs de primer els americans i que no es fotaria amb cap guerra al món, no? Sí. Això sona prioritat America nacional. First, no? S'ha convertit ara en America Alone, no? D'alguna manera, perquè s'han quedat sense... Bueno, i aquí es situa en prioritat nacional. Si et fixes, és el mateix discurs. Quines són les conseqüències? Que les classes treballadores, alguns diuen mitges treballadores, però les classes treballadores dels Estats Units estan pagant més car els productes que compren, primer pels arancels que va posar, i segon, ara per la guerra. Doncs hem de donar un missatge molt clar a la gent. Si no volem que passi el mateix als Estats Units, aquí no s'ha de votar el mateix. I això ho hem d'explicar i hem de fer, jo crec que, un sobreesforç, i ens hem d'implicar, perquè jo crec que hi som a temps. Però, bueno, és veritat que ens han marcat el marc, no? Allò que diuen els teòrics de la comunicació, no? I, per tant, aquest marc l'hem de trencar. No, clar, t'havia preguntat primer pel cas de l'Estat, però certament aquí el creixement del feixisme nostrat, de l'extrema dreta d'Aliança Catalana, en una enquesta recent, ja sortia que s'estava menjant Junts per Catalunya, no? Amb 22 escons. No sé quines són les causes que Catalunya pugui tenir i compaginar dos tipus de feixisme diferent, no? Diguéssim, el nacionalisme espanyol i l'altre. Sí, bueno, sempre vacilem que a Catalunya som millors d'allò i som més, i sí, som més. Tenim dos ultradretes, la catalana i l'espanyola. Què voten al Parlament? Aliança Catalana i Vox. Mai han votat en contra un de l'altre, com a molt a vegades s'explica allò. Hi havia un mitjà que va fer un reportatge fent seguiment de votacions, com molt s'abstenia, no?, un de l'altre. És a dir, per tant, que accepten temes de bandera, i si no hi ha un Polònia històric molt brutal, que també, és a dir, ho exemplifica. En temes de bandera segurament votaran diferent. En la resta voten igual. I a mi, sobretot, el que em sap greu o em toca és que el catalanisme polític, el nacionalisme català, l'independentisme, que cadascú li digui allò com vulgui, en tot el seu extrem, no?, de dreta i esquerra,
l'element de la cohesió i de la integració sempre l'ha tingut. I ara una part que l'ha trencat. Vull dir, podem parlar del Josep Benet amb el Som un sol poble, que s'hi troba als 70, el Candela amb els altres catalans, però et diré fins i tot el Jordi Pujol, que és català, qui viu i treballa a Catalunya. Ara segurament no és els moments per fer cites del Pujol, però contextualment està molt bé. I acabaríem el 2016 amb la campanya Volem acollir, no? Que és un altre espai. Però, per tant, l'ha implicat el que es deia abans el catalanisme polític, no sé com hem de dir, i clar, això s'està trencant, perquè també electoralment tenia qui munta els primers models d'immersió lingüística són les esquerres, i la primera escola és a Santa Coloma de Gramenet d'immersió lingüística, no és a Girona. Per tant, jo crec que també aquest espai s'ha de construir i reconstruir. Per tant, està passant. És a dir, els catalans no som diferents. Som una mica amb les tendències del món, no vivim aïllats, i per desgràcia ara tenim dos ultradretes. L'únic que jo crec que som a temps, però clar, hi hem de posar tothom la valentia, el coratge, el convenciment, i una altra cosa que és evident, que la gent, al final, molt vot de desencant, ve producte de la situació que vius en el teu entorn familiar, i allò, clar, si cada cop, tot i que pugin els salaris, costa més arribar a final de mes, tot és més car, te'n vas al dentista a fer una cosa o una altra i t'acaba costant una pasta perquè no està dintre de la sanitat pública, el lloguer, que era l'espai refugi per molta gent, està quasi ja més car que fer una hipoteca. Clar, doncs això crea un malestar, i la ultradreta utilitza aquest malestar per arribar al poder. Però quin govern coneixes que governi la dreta i l'ultradreta junts o separats i es visqui millor de quan van guanyar? Cap. Per tant, és un fake, no?, en les seves polítiques. Però per això s'ha d'explicar, s'ha de fer, s'ha de comparar. La que agafes, hi ha un llibre que es diu Resistir, que és d'una periodista francesa, que sobre l'ultradreta a França, allò, però hi ha un moment que fa comparacions, no? A Hongria, no sé què, la italiana ara sembla que s'està, com que ja li deu mirar les enquestes electorals, però tu mires i l'ultradreta a tot arreu està fent aquestes polítiques. Llavors, ara que parlem de llibres, agafes el llibre de Resistir i agafes el discurs de l'Umberto Eco, el llibre també contra el feixisme, fet d'allò, i aquest està actualitzat, però el fons és el mateix. Sí. Bueno, i al fons es resumeix en acumulació de riquesa per part d'unes certes elits polítiques econòmiques i empobriment general de la majoria de la població, especialment classes migrants, classes treballadores. El tema seria qui guanya, no? Tu hi guanyes, jo hi guanyo, governant la dreta, qui guanya? Perquè darrere, no sé, per exemple, amb la sanitat, no? En lloc de parlar quan personal de reforç de professionals necessita la sanitat pública, quina inversió s'ha de fer, també en infraestructures, que parlem de l'origen de la gent que està a la sala d'espera del CAP, no? I amb això ho reduïm. I la gent, per no sé què, es paga una mútua, que resulta que aquestes mútues, que a part valen una pasta, no? També ja tenen llistes d'espera, perquè s'han saturat. Qui guanya, no? I així es podíem anar posant. És a dir, segur que nosaltres és un sentit molt ampli del 80 o el 90% de la societat, no hi guanyem res, ni dividint, ni enfrontant, ni l'odi. No és la solució a l'extrema dreta. Mencionàvem abans el concepte prioritat nacional, així que parlant d'habitatge, no? Que és el primer problema per a la societat, segons Espanya, Catalunya, sobretot a les ciutats altament tensionades. Les polítiques del govern han consistit principalment en règims de bonificacions fiscals, ajudes a compradors, en fi. I també una llei que no ha sortit a nivell estatal, que és la dels topalls, no?, dels preus dels lloguers. Hauria de fer més el govern? Cap a on s'ha d'anar en termes de polítiques d'habitatge? Jo crec que és un tema molt complicat i és un tema a tot el món, Sí. Perquè on van vindre aquí a Barcelona la Comissió del Parlament Europeu, no? Parlant amb ells, vaig tindre l'oportunitat de poder també situar el nostre missatge, i quan vas parlant, a cada un té la seva especificitat, però al final la crisi immobiliària hi és a tot arreu. Per tant, amb les mesures que hem fet fins ara, hi ha coses
que s'han frenat, i hi ha altres coses que estan pendents, no? I una cosa també és depèn de com s'hagin fet les polítiques. A Catalunya s'han fet d'una manera, altres parts de l'Estat una altra. És a dir, amb el preu del lloguer doncs s'ha frenat, no s'ha baixat, i havia pujat molt, però s'ha frenat, tot i que és veritat que també ha generat un problema que no hi ha pel que sigui, no? És a dir, hi ha molts pisos que no es posen en circulació, no? Per tant, d'algú ha servit, però cal anar més lluny. Però també estem comprant una part del discurs dels sectors immobiliaris, per dir-ho d'alguna manera, no? Perquè la idea de que s'han de construir més pisos. I de protecció oficial, i si et fixes, fins i tot els avis i tothom, protecció oficial. Ei, que amb protecció oficial no ho solucionem. Tenim errors històrics en la protecció oficial d'aquest país, que ara tampoc els solucionarem. No ho podem revertir en 1 o 2 anys. I culpabilitzar la manca d'habitatge a la manca d'habitatge públic social, jo crec que és un error. Perquè la crisi no l'ha generat la manca d'habitatge social. L'han generat l'especulació immobiliària. I sobretot una part molt preocupant, que és en les anteriors crisis immobiliàries econòmiques, el lloguer sempre havia estat el refugi. És a dir, el tema estava en la compra, en les hipoteques. Aquí coincideix al mateix temps, també coincideix en part amb com a element clic, també bastant la crisi d'Ucrània i de preus d'inflació, que també allà fa un clic. El poder adquisitiu també és pel tema dels lloguers, no tant pel tema de la vivenda. Amb el tema de la vivenda provoca la gent que tenia les hipoteques, no? Doncs, que no les tenia tipus fixe sinó variable, que moltes van solucionar, no? Però es va focalitzar en el lloguer. I clar, sempre havia estat el refugi. Jo, per exemple, sempre he viscut de lloguer. I jo he patit part d'aquests problemes de la crisi de lloguer, però jo ho he fet per concepte, perquè m'agrada, i ja està, no entraré en detalls, no? Però hi ha molta gent que era el refugi, quan tu no pots, no? O hi ha una altra cosa que és més preocupant. Si no tens cap herència, no? El Piketty ho deia, que una de les principals causes de desigualtat al món, no? Al final és el patrimoni i les herències. Absolutament. Però deixant de banda, escolta, si el teu pares o els teus avis t'han passat alguna cosa, doncs escolta, tampoc no hem de criminalitzar el que té l'herència, una altra cosa el que és els rentistes. Però deixant de banda això, tu quan t'independitzes què fas? O què fèiem? Te'n anaves en un pis, no? Sol, en parella, o a vegades abans es compartia pis només als estudiants. No? I no és que ara ens hàgim tornat més hippies i tornem a les comunes hippies dels 60, sinó que és per impossibilitat. No és el component ideològic, és necessitat. Un dia estàvem en un acte d'una organització juvenil i em va agradar molt el missatge i deia, hòstia, és que nosaltres ara ja no podem convidar els nostres amics a sopar al pis perquè no tenim pis, tenim una habitació. No? I és molt gràfic, perquè al final jo recordo quan jo tenia 24 anys, independitzo, i de les primeres coses que vaig fer va ser muntar una festa al meu pis quan hem fet tots. Clar, per tant, hi ha molta gent que el tema de l'habitatge no els afecta, en el sentit que si tu tens una hipoteca, amb un fix, amb un no sé què, això és una part molt important de la població. No? Per tant, tu no t'afecta. Però si tu tens 50 anys o 50 i pico, els teus fills o filles els hi afecta? Sí, perquè no es podran independitzar com tu et vas independitzar, no? Per tant, a mi el que em preocupa és tot el tema del lloguer i, evidentment, hem d'erradicar, jo crec que esperem que s'hagi concret lo dels pisos turístics, no? Que s'acabin, perquè també és un dels altres elements que ha fet la bombolla, però a mi em preocupa molt i em preocupa ara. I, per tant, el tema de construcció, la construcció, en el millor dels casos, trigarà 3 anys. Què fem durant aquests 3 anys? I que segurament que n'hi hagi i es faci, i que a diferència del que hem fet històricament, que tenia uns anys de protecció i després quedava el lliure mercat, que tampoc no és que s'hagi... Amb això no és el problema tampoc d'especulació, però que la protecció oficial de venda, que també n'hi ha d'haver, sigui per sempre, altres coses s'han de fer, però hem d'afrontar sobretot el lloguer.
Deixa'm preguntar-te per un tema que òbviament és candent ja des de fa uns anys, però que és l'impacte que està tenint la intel·ligència artificial en reconfigurar les formes en les que treballem i també el mercat laboral en certa mesura. Recentment es va publicar un informe per part d'Anthropic explicant com s'estan destruint llocs de treball nets. El saldo total és aquest. Clar, la primera pregunta segurament seria: és un problema de l'eina? És un problema del marc on s'engloba? És un problema que els guanys d'aquestes indústries no reparteixen de manera equitativa? Com hem d'encarar aquest nou fenomen que, vulguem o no, romandrà amb nosaltres, no? Sí, perquè hi ha algunes coses com el metaverso i aquestes coses que ens van vendre la moto i després res, Però jo crec que aquesta sí, aquesta ha vingut per quedar-se, que diuen, no? I els que hi entenen diuen, i com vingui la IA general, que en teoria és pel que s'estan aballant del rerefons Trump i Xina, aviam on anem. Hi ha d'altres, que també qüestionen que se li hagi de dir intel·ligència, que el funcionament d'aquest algoritme té poc a veure, vull dir, té molt a veure amb el que és un algoritme clàssic, matemàtic, i que això no és la intel·ligència que nosaltres entenem amb la vida animal. Però bé, perdó. Està bé, sí. El que passa que amb això canviar-li el nom ja saps que és complicat. Quan un el bateja i guanya ja, però sí que és cert, perquè a vegades no és tan intel·ligent. Home, sí que és molt pilota. Perquè, clar, quan tu li dius no sé què i s'equivoca, dius, ai, sí, és veritat. Per tant, sí que és molt pilota, però intel·ligent no és, perquè els humans li trobem cagades. Però deixant de banda això, jo crec que l'hem d'agafar de cara. I l'hem d'agafar de cara i vol dir que hem d'intervenir. Quan la Marie Curie inventa la radioactivitat, què ho fa, per matar o per curar? Per tant, és l'exemple. L'eina, entre cometes, és neutra. Depèn de com l'utilitzem els humans. En tema de llocs de treball, de destruir i no destruir, en temes de control democràtic del món, perquè el risc no només és de llocs de treball, que hi és, sinó que també és en el control democràtic de les societats, o ho fem per avançar. Les revolucions industrials, les màquines tenien que destruir tots els llocs de treball i per això ens vam crear els sindicats, el nostre el 1888, i al final després resulta que els sectors industrials fins a les darreres crisis econòmiques els que tenia millors condicions de treball. Per tant, aquí vam guanyar a les màquines o a la tecnologia del moment. El repte és com guanyem ara a la intel·ligència artificial. A dintre l'UGT, per exemple, el que nosaltres diem l'àrea externa, que és la gent una mica que prepara documents, treballs, busquem estadística, preparem coses, doncs no hem destruït llocs de treball i l'estem utilitzant i a vegades si li passa certes coses, allò que et diuen si la vas entrenant i la vas fent teva i li vas posant la teva informació, també et serveix de motor de recerca de lo teu o d'allò, hi ha alguna aplicació que tu poses un document i a dintre li vas preguntant i et va buscant, per tant té elements positius i el que hem de fer és que no destrueixi. I el que hauríem de fer, i això hauríem de fer també amb la qüestió del canvi climàtic. Aquí tenim dues transicions, la transició justa al voltant del tema climàtic i la transició tecnològica, una mica amb l'EIA. Jo crec que hem de situar, hem de fer una auditoria, és a dir, quins llocs de treball es poden crear, quins es poden destruir, quins hem de reconvertir, perquè molts són reconvertibles, i què fem en conjunt. Jo crec que ho hem de treballar com el conjunt de la societat i intentar, i si no jo no estaria on estic, estaria en una organització que es diu Unió General de Pessimistes, de que el món s'ha acabat, si estem en organitzacions i estem militant és per construir un món millor i per tant aquesta eina el que hem de mirar és que estigui al servei de la societat, que pugui servir en temes d'innovació, de recerca mèdica, és a dir, que aquestes eines estiguin al costat de nosaltres, no en contra. I aquest és el gran repte, perquè ara, després d'aquest discurs que algú podria dir un punt naïf, però que el crec conceptualment, o com a mínim és l'horitzó, hi ha gent que el vol pel contrari, i per tant estem en aquesta lluita de poder,
Que potser la diferència és que, quan mencionaves com l'auge del sindicalisme, el naixement del sindicalisme, té a veure amb aquest procés de naixement de l'era industrial, era que la fàbrica era el lloc de treball físic on tu et podies anar a manifestar i a confrontar respecte al poder que t'oprimia, no? Ara els centres de dades estan a l'Antàrtica o a llocs molt freds, diguem-ne, que no tenim accés directe, això per una banda, i per l'altra és que aquestes companyies operen de forma deslocalitzada en diferents parts del món. Llavors... Sí, és a dir, s'ha d'organitzar d'una altra manera, perquè nosaltres, per exemple, no estem en contra del teletreball, això queda dit de sortida, però el teletreball desorganitza. Nosaltres amb el teletreball, amb el Covid i post-Covid, hi ha molt que s'ha tornat bastant a la presencialitat, no? Clar, et desorganitzaven. Al final, com ha funcionat el sindicalisme fins ara, com més gent hi hagi millor, perquè et dona més anonimat, per tant, menys risc de persecució sindical, no? Que t'acomiadin, que no sé què, per tant, també és això. Però normalment és, a partir de grans empreses, sectors més organitzats, no? Hem aconseguit que hi hagi canvis de lleis que afectin més a tothom, no? Per tant, si ens desorganitzen, si ens aïllen, no? En el nostre lloc de treball, però també en la societat, no? Doncs clar, els riscos de que la societat vagi menys són majors, però bueno, al final, si la UGT hem aguantat des del 1888 i amb el que hem passat, la virtut ha estat en cada moment saber-nos adaptar a la realitat, no? I organitzar-la, no? I per tant jo espero que també de futur sigui el mateix i buscant altres fórmules. Jo no faig el mateix que feien els secretaris generals de la UGT de Catalunya als anys 30, als anys allò, o fins i tot als anys 80. Per tant, aquí està una mica el repte, no? Acabem ja amb 3 preguntes curtetes sobre propostes econòmiques recents, recents no, que estan en el camp teòric des de fa uns anys, però que cada cop se'n parla més, no? Una seria l'opinió sobre la imposició d'un topall a la riquesa. És a dir... Un sou màxim, no? Això li preguntaven a Zohran Mamdani, l'alcalde de Nova York, si creia que havien d'existir els bilionaris. Diu, jo crec que no haurien de poder arribar a ser-ho, no? Sí, perquè jo crec que, no ho sé, però a partir de no sé quan tinguis, no? Jo crec que és molt difícil gastar-t'ho, no? Per tant, és allò que dirien gula-gula, no? El que sí que hi ha, jo crec que el que s'ha de situar, més enllà del topall del riquesa, que hi estic d'acord, és el que també l'ha estudiat, que és en una empresa, entre el que cobra el directiu i el que cobra menys... M'has xafat la tercera pregunta, que era aquesta, la ràtio entre empresa. Vale. Sí. Doncs per on vols que ho... No, digues. Si vols dissimulo i queda... No. Això, sí, digues. El tema és, segurament pot haver un element de totall, però al final és com redistribuïm la riquesa. I una de les fórmules que hi ha és quina diferència hi ha d'haver entre el salari més baix i el més alt d'una empresa, però també hauríem de fer la societat. Per exemple, parlem molt a Catalunya i a l'Estat, a Europa, del salari mínim, no? I ha anat pujant, però encara no estem al 60% del salari mig a Catalunya. Ara el salari mínim està en 1.200 i poc, i en últimes dades que no estan actualitzades pel govern de la Generalitat estava a 1.400 i escaig, no? El salari mínim, per tant, ja ens aproparíem cap a 1.500. Però és que quan fem l'estadística del salari mig o mitjà, la dada que surt no és real. És una mitjana entre el més alt i el més baix. El que hauríem d'aconseguir és que el salari majoritari fos el salari mig. Per tant, aquest és un objectiu. Per tant, és un tema de repartiment de la riquesa. O sigui, topall sí, ràtio, diguéssim, entre empreses també. La tercera seria la renda bàsica universal. Saps? Aquí va existir una oficina que es va dedicar a l'estudi d'aquest mecanisme de redistribució de la riquesa, s'han publicat llibres. Quina opinió et mereix? També sí a tot. I tot amb matisos. Jo crec que amb el tema de la renda bàsica universal, jo ja estic d'acord conceptualment. L'únic que em genera dubtes. Ha de ser universal. Aquest jo crec que és un element, perquè els fills dels rics la necessiten o no la necessiten. Per tant, aquest és un element que em genera, perquè
I jo havia participat fins i tot com a entrevistat amb un grup de treball d'una gent que estaven fent un postgrau, un màster sobre això, i em van anar preguntant, però jo quan se'ls anava preguntant, perquè el tema és quan val, fins i tot això costa que t'ho defineixin, fins i tot la gent que ho ha estudiat, i llavors com es paga? Ho hem de pagar amb impostos. Sí. Per tant, jo crec que els actuals estat del benestar no ho pot suportar. Llavors, per tant, per què els que... És a dir, ha de ser tan universal o no ha de ser tan universal? I no ho poso com a qüestionament, sinó perquè funcioni. Perquè conceptualment, amb el que sí que estic d'acord, és que les societats actuals han de tindre un terra social. I un terra social que es pot mesurar amb una quantia d'una prestació, però es pot mesurar en termes d'educació, no? És a dir, els fills dels obrers han de pagar el que costa els crèdits o els no sé què de les carreres universitàries, perquè no és barata una carrera universitària pública amb segons quins nivells d'impresos, no? El tema de la sanitat, allò, per tant, que hi ha d'haver un terra social de la societat i que fins i tot en alguns casos ha de ser amb ingrés econòmic, doncs sí. Per tant, jo de sortir et diria que també hi estic d'acord, però que hauríem de mirar com l'apliquem perquè sigui efectiva i real. L'estat del benestar es va muntar a partir després de la Segona Guerra Mundial amb dues bases molt clares. Sous i pensions. I, per tant, la prestació d'atur quan perdies la feina. I això ha funcionat durant dècades. Ara és veritat que potser treballar no et fa arribar a final de mes. Per tant, estem generant una nova promesa que hem de trobar noves respostes a l'estat del benestar. Doncs moltíssimes gràcies per aquest temps. Ens veiem a la propera. Gràcies, Camil. Fins la propera i molt de gust d'estar aquí.